La veritat és que no en recordo i això crec que significa que jo tenia una posició de privilegi molt gran perquè cap a mi no en recordo cap, però evidentment hi havia nens que eren objecte de bullying sistemàticament i jo mai ho vaig ser, però sí que era una cosa que existia. Jo mateix vaig patir assetjament durant molts anys. Me'n recordo des d'empentes, insults, coses que feien que el fet d'anar a l'escola no fos un moment fàcil ni agradable. Però bé, me'n vaig en sortir i això és una cosa molt bona perquè estic content també de com m'ha fet desenvolupar-me com a persona. Sobretot penso que quan em vaig posar el vel, no? Perquè era com un element, no? que marcava més com una diferència respecte als altres. A nivell econòmic, sortides que no podia fer, les classes de natació que tampoc podia fer perquè els meus pares no podien pagar-les. En el seu moment em feia molta vergonya parlar d'això i ara mateix crec que és important explicar-ho i que normalitzem, que no tothom partim de la mateixa casella de sortida. Fa molts anys que visc com a Miquel, però jo vaig néixer sent una noia i durant molts anys de la meva vida vaig ser una noia fins que vaig decidir que preferia viure com un noi. Era una noia que feia coses que els nens no feien i això feia que se'n riguessin de mi i que em costés una mica més fer amics. I a vegades també passava que si feia amics o amigues doncs també se'n reien d'ells per ser amics meus, llavors això em generava problemes i no acabava d'entendre quina era la qüestió, no? Perquè independentment de que jo després decidís que em sentia millor com un noi, penso que i si no ho hagués decidit, quin és el problema? Que també s'hauria de poder ser una nena que juga a futbol, que porta el cabell curt. Jo quan tenia 12 o 13 anys va ser el moment en el qual vaig veure que clarament que era homosexual, que m'agradaven els nois, però fa uns 15-20 anys no tenia referents ni a la literatura ni en cap altra producció cultural. Tampoc coneixia cap persona del meu voltant que fos homosexual i que pogués parlar del tema i per tant jo em sentia bastant aïllat, bastant sol, desconnectat una mica del meu voltant, ¿no? dels meus companys de clase. Yo en mi caso iba a un colegio público, entonces había todo tipo de personas, todo tipo de colores, entonces no he habido ningún tipo de desigualdad. No es lo mismo ir a un colegio público donde te mezclas con muchísima gente, hay gente de todos los colores, de todos los tipos, a un colegio privado donde vas a ser tú la única negra, ¿no? Realment, jo la desigualtat que més notava, clar, a més la que he viscut, no?, és amb el tema del meu cos. Em feia saber molt que estava grassa i tot això. Como era la única persona que iba en bici, sí que pues, me pinchaban o desinflaban las ruedas, me bloqueaban los frenos, me rompían las luces. A la salida del instituto pues me insultaban desde Miguel Indurain para arriba, ¿no? Quizá todo lo que es violencia que he recibido, lo he recibido por ir en bici, ¿no? Que dice, no veas, ¿no? Porque ir en bici era simplemente diferente. Com a desigualtat en si, la que més em va marcar va ser la de portar un origen diferent. Soc una persona racialitzada, he estat envoltada de gent molt maca que ho ha entès la primera, que m'ha respectat i que ha estat molt amable amb mi. Però també al mateix moment he estat envoltada de gent molt cruel, amb males intencions i sobretot que recordava molt sovint aquestes diferències com si jo no fos un més, sinó que fos el de fora. Em va fer ser víctima de racisme, sobretot un racisme molt cruel, i en certs moments em va fer patir episodis d'inseguretat bastant greus. El que més em va marcar va ser que em definien quin era el meu origen sense jo poder dir quin era realment el meu origen. Sempre em deien o ets aquí o ets allà, però els dos impossible. Això sempre em suposava com un mur bastant increïble perquè m'estimo als dos llocs. Amb el temps ara acabes entenent que no és pas el teu problema, sinó el seu problema que et defineixin a tu quan haig de ser jo mateix qui m'haig de definir. I res, ara amb més força que mai sempre diré que soc català d'origen marroquí i sobretot ben content i ben orgullós. Recordo, per exemple, una noia grassoneta que, com no era normativa, també era al centre d'atenció i rebia també força bullying. I el cas d'un alumne amb una discapacitat intel·lectual que no acabava de fer a vegades unes accions massa lògiques i que també vivia episodis de bullying bastant forts. Clar, jo
en aquell moment no vaig posar-m'hi, no actuava, crec que no feia bullying com a tal, però tampoc feia res per aturar aquest bullying. Per tant, jo crec que també d'alguna manera era còmplice. Lo típico que cuando estás en ciencias naturales estáis hablando del cuerpo humano, sale un mono, la evolución del ser humano, vamos, hay un mono y ya toda la clase se gira a hablar, a mirarte porque eres negra, ¿no? O a hacer de los monos. Com a experiència a destacar, m'agradaria compartir-vos una que em va passar a classe. La professora estava explicant matèria, es va ajudar llançant un vídeo per ajudar-nos a entendre el que volia explicar, i en aquest vídeo es contemplava un desert. I llavors, justament en aquest vídeo, feia una miqueta de vent i la professora va comentar que clar, que quan hi ha vent, la sorra s'aixeca, pot ser perillosa pels ulls, i va acabar dient com bé sabran salar, és a dir, jo. I la veritat, jo en la meva vida he estat en un desert. Em vaig quedar bastant impactat, els meus companys em van mirar i va ser com bastant increïble el que va passar, no ens ho creiem, però també, no em va caure el món a sobre, però també va ser, ostres, cal molta feina, hi ha molts prejudicis. Jo recordo que amb l'arribada de les tecnologies, en aquell moment, doncs, va néixer el concepte de ciberassetjament, no? Que fins en aquell moment doncs, el bullying era només a l'escola, però amb l'arribada de les tecnologies doncs, aquest assetjament no descansava. Senzillament tornaves a casa i per les xarxes socials rebies comentaris, insults i mofes que es rebies a l'escola, però de forma digital. I això va ser un abans i un després de la meva vida, perquè jo era una persona que m'enfadava moltíssim, em posava molt trist quan se'n reien de mi, no ho entenia perquè pel fet de ser xinès s'havien de riure de la meva persona, però vaig agafar i vaig donar-li la volta a la truita. Vaig començar a riure'm de mi mateix i rient-me de mi mateix, fent acudits sobre la meva persona per ser xinès i tot això, doncs va fer que quan ho fessin els altres a mi no m'afectés. Per tant, va ser la meva manera de superar l'assetjament escolar. Recordo experiències concretes de moments difícils on aquestes bromes o tot això anava més enllà i, per exemple, recordo una vegada que estàvem al menjador de l'escola i jo portava com la safata, diguéssim, amb el menjar i estava buscant un lloc on seure i llavors alguna gent estava com rient, alguna gent em tirava coses, menjar, no? I mentre estava amb la safata, que jo anava caminant amb la safata, un nen, per fer-se el graciós, doncs va venir i va dir «Bueno, però tu ets un nen o una nena, anem a veure-ho». I jo, clar, no podia fer res perquè tenia les mans amb la safata al menjar. Llavors em va baixar els pantalons perquè tothom veiés si tenia uns genitals de nen o de nena, no? I per mi això va ser molt humiliant. Ho vaig passar molt malament, em va fer molta vergonya. Tampoc no ho vaig explicar a ningú, perquè a més és que tothom se'n reia, era com... A qui li diré jo això, no? Qui em creurà que això està malament? Bueno, després ja vaig anar trobant gent que no li semblava una persona tan estranya i ja va... Amb els anys doncs vaig estar millor.